L'Institut Doctor Puigvert a Sant Andreu s'ha convertit en l'escenari d'una pel·lícula i els alumnes en protagonistes i, a la vegada, guionistes. Durant un any han fet tallers setmanals sobre escriptura creativa i interpretació amb l'ajuda de professionals. Por ejemplo, habían algunos ejercicios donde decían crear un personaje y luego interpretarlo delante de la cámara. Vale, lo interpretábamos según la interacción con preguntas que nos hacían dentro del mismo grupo. Y de ahí ibas desarrollando tu personaje. Todos sienten que un poquito de su creatividad, ¿no?, y de sus ideas quedaron ahí plasmadas, ¿no?, y al fin y al cabo se trata de hacer un proceso casi de negociación colectiva para la creación audiovisual. El resultat d'aquest projecte participatiu és un film de 35 minuts que combina ficció i documental i narra quatre històries sobre les relacions interculturals en la família, l'institut i el barri. Els estereotips, la migració i la immigració i la cerca de la identitat són les temàtiques. El missatge de Filma és clar. Habría que reducir un poco lo que piensas antes de conocer sobre las cosas. Conocer y luego opinar. Porque al fin, si no conoces y opinas, no, te equivocas, no sabes. La gente. Si tienes a una persona que en verdad te cae bien y que la estás conociendo y que son tan simpáticas, eso a ti te encanta. Y te encanta que te lo den y que tú lo recibas también. L'estrena del projecte Filma amb col·loqui inclòs s'ha fet a l'Espai Jove Garcilaso. A l'octubre se'n farà una altra projecció a l'Institut i al Festival de Cinema Independent de Barcelona. Sí, va, no.